Hola, em dic Aina i us llegiré un conte que m'agrada molt, que es diu Frederic. Al voltant del prat on pasturaven les vaques i trotaven els cavalls hi havia un vell mur fet de pedres. En aquell mur, no gaire lluny de l'estable i del graner, hi tenia la seva llar una família de ratolins xerraires. Però com que els grangers se n'havien anat, l'estable estava abandonat i el graner buit, i com que l'hivern no era gaire lluny, els ratolins començaren a recollir blat de moro, nous, blat i palla. Tots treballaven nit i dia, tots menys en Frederic. Frederic, i tu, per què no treballes? Li van preguntar. Jo sí que treballo, va dir en Frederic. Recullo raigs de sol per als freds i foscos dies de l'hivern. Quan van veure en Frederic assegut, mirant fixament el prat, li van dir: «I ara, Frederic, recullo colors per a l'hivern gris», va contestar simplement en Frederic. Una vegada que en Frederic semblava que estava mig adormit, li van retraure: «Estàs somiant, Frederic», però ell va dir: «Oh, no, estic recollint paraules per als dies d'hivern, que n'hi ha molts i són llargs i ens quedarem sense res a dir». Van arribar els dies d'hivern i en caure les primeres neus, els 5 ratolins es van ficar dins del seu amagatall, entre les pedres del mur. Al principi hi havia molt menjar i els ratolins explicaven històries de guineus ximples i de gats babaus. Feien una família feliç. Però, de mica en mica, havien rosegat gairebé totes les nous. La palla s'havia acabat i el blat de moro era només un record. Feia fred i ningú no tenia ganes de parlar. Llavors es van recordar d'allò que en Frederic els havia dit sobre el raig del sol, els colors i les paraules. «Què n'hi ha de les teves provisions?», li van preguntar. «Acluqueu els ulls», va dir en Frederic mentre s'enfilava en una gran pedra. «Ara us envio el raig de sol. Sentiu ara com la seva llum daurada». I a mesura que en Frederic anava parlant del sol, els 4 ratolins tornaven a sentir-ne l'escalfor. Era la veu d'en Frederic, era màgia. «I de colors, què n'hi ha, Frederic?», li van preguntar neguitosos. «Acluqueu els ulls una altra vegada», digué en Frederic, i quan els parlà de les finques blaves, de les fulles verdes, dels esbarts florits, de les roselles vermelles, al mig del blat groc, van veure els colors tan clarament com si els tinguessin pintats a la seva imaginació. «I les paraules, Frederic?», en Frederic es va aclarir la seva gola, esperar un moment i després, com si estigués dalt d'un escenari, digué: «Qui escampa els flocs de neu? Qui fon el glaç? Qui fa sortir el mal temps? Qui el fa canviar? Qui es guarda el brot del trèvol cada juny? Qui ens encén la lluna al cel ben lluny?» 4 ratolins que dalt del cel fan un joc, 4 ratolins com vosaltres i com jo. Primer el ratolí primavera, que rega les flors. Després el ratolí de l'estiu, que els dona colors. Bolets i castanyes s'endú el ratolí de tardor. L'hivern ve a darrere, portant-nos el fred glaçador.
no és una sortida ni un anar amb 4 estacions. Una menys o una més ens podrien buscar raons. Quan en Frederic hagué acabat, tots van aplaudir, però Frederic li van dir: tu ets un poeta. En Frederic es va posar vermell, va fer una reverència i tímidament va dir: ja ho sé.